l'evolució interna de la llengua no és gaire gran. Si avui en dia entréssim en una màquina del temps i retrocedíssim al segle XII, segurament podríem entendre'ns amb qualsevol que trobéssim pel carrer en aquest moment. No m'han dit quin és el motiu de la trobada, però sé que el bisbe vol reconstruir la catedral. Altres vegades ha necessitat ajuda militar, o m'ha dit que no em baralli amb altres barons. El meu fill s'ha romit. A trenc d'alba havia d'ensellar el cavall del baró i ja fa tard. Ja li he escalfat les orelles, però segur que encara li caurà algun calbot. What's that thing's right? It's all right.